Ramó Casas sennos de pluja. Fa molt de temps que no plou. S'han eixugat les fonts i la por s'acumula pels carrers i les places. I tanmateix la Ramó persisteix. I tanmateix la Ramó persisteix. I tanmateix la Ramó persisteix. I tanmateix la Ramó Aquesta Ramó Casas no és de vent. Han prohibit el vent perquè no se'l sent. La pols que hi ha per tot i l'aire no esdevingui, diuen, irrespirable. I tanmateix la Ramó persisteix. I tanmateix la Ramó persisteix. I tanmateix la Ramó persisteix. I tanmateix la Ramó Aquesta Ramó Casas no és de paraules. Han prohibit les paraules perquè no posin en perill la fràgil immobilitat de l'aire. I tanmateix la Ramó persisteix. I tanmateix la Ramó persisteix. I tanmateix la Ramó persisteix. I tanmateix la Ramó Aquesta Ramó Casas no és de pensament. Han estat prohibits perquè no engendrin la necessitat de parlar i sobrevingui inevitablement la catàstrofe. I tanmateix la Ramó persisteix. I tanmateix la Ramó persisteix. I tanmateix la Ramó persisteix. I tanmateix